Com cada any, el dilluns de Pasqua, Cacau Pastisseria fa la trencada de mona pels que no tenim padrins. Enguany, n'és la 6ª edició i per aquesta ocasió s'ha fet una mona trencadora. En lloc de buscar una gran figura com el cavall de Troia de l'any passat, aquesta vegada s'ha buscat un conjunt de 3 peces. 2 ovelles i un llop. Les ovelles i el llop són en el món infantil part de l'imaginari en fabules i contes. Tanmateix, en la mentalitat col·lectiva, el llop i les ovelles són sovint una metàfora que ens condueix a reflectir-ho en diferents situacions de la vida, i no costa gens transmetre-ho en moltes de les qüestions socials i nacionals que embogeixen ara mateix. En el mateix acte, Lluís Riera va donar a conèixer l'ampliació d'horitzons que farà ben aviat la seva pastisseria. En primer lloc, vull felicitar a tots els padrins i padrines que han fet una bona casa, o bé l'han encarregat i l'han comprat, a una pastisseria. Els que hagin anat a supermercats, a gasolineres i així, no. Però els que hagin anat a pastisseries o l'hagin fet a casa, moltes felicitats per aquesta festa, que és una alegria i és una tradició. Content, final de festa. Després de dies de treball i treball, com cada any, poder acabar així, amb la plaça Major plena i tot, és un gran plaer. I més content que mai, això de poder estar aquí a la festa, i més anunciar una bona notícia com és aquesta, que agafem i millorem una mica el que és la festa de cada any, i el fet de poder donar una bona nova, no? Que és obrir un local aquí al nucli antic en format cooperativa, que entenc jo que en un moment com l'actual estem demostrant públicament que la crisi, doncs, realment és un sistema que no acaba de solucionar-nos la vida a tots plegats, que és el que realment hauria de fer el sistema, solucionar i no complicar la vida. Llavors, un format com el cooperatiu ens serveix això, per demostrar que entre tots ho podem fer tot. I aquesta és la voluntat. Barri vell, més barri vell, i això, compartir això. I el meu fillol, que ha vingut, com cada any, que no se'n perd ni una. Això que no tenim padrins és una frase feta, més que tot, no és una realitat, sinó que el que estem fent és un joc de paraules, no? I intentar explicar una mica, doncs, que davant d'això ens trobem, doncs, que després de 6 anys hi ha tota una sèrie de gens o de persones que són convidades, com tothom, i que no han vingut mai aquí, i que són benvinguts a que vinguin l'any següent o els que siguin. Ens volen fer com ells, perquè no ho som. Fent-nos creure, alhora, que són com són, perquè nosaltres fem que així siguin. Però no som com ells, ni tampoc com els altres. Som, doncs, nosaltres. És una mona molt especial, perquè és una mona que són 2 xais i un llop, i és una mica l'avís aquest de que ve el llop, però que en realitat tots junts podem treballar millor, no? I bé, doncs, com a pastor, doncs havia de trencar els xais, també em tocava. Com trobes això que queda la pastisseria en Cacau hagués retomat aquesta tradició que es feia, em penso que ve de València, va explicar un dia, i que es fes aquí a la plaça Major d'Olot? Doncs ho trobo molt bé, perquè és una cosa diferent, que es fa el dilluns de Pasqua, i és una cosa molt interessant. Ja fa molts anys que ho fan, Lluís, i crec que és una tradició que s'hauria d'anar mantinguent, perquè és bonic, i és una cosa que també promou una mica el fet de compartir la xocolata entre tots, de repartir, i és maco. Mirar cap una altra banda no soluciona el problema. A Càritas abordem els problemes de cara. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.